La xarxa d'economia alternativa i solidària REAS agrupa totes les empreses d'inserció de les Illes Balears. Defensa els seus interessos i els de les persones que hi treballen. Ens adrecem a persones en risc o en situació d'exclusió en dificultat d'accés al món laboral. Trobar una ocupació digna és el que els permetrà sortir d'aquesta situació. Els treballadors, a més d'oferir-los una alternativa professional, els oferim també acompanyament en el seu lloc de feina i a la vegada una millora en les seves competències professionals. Per això són fonamentals les figures dels tècnics d'acompanyament social i dels tècnics de producció. L'acompanyament social supervisa els processos de desenvolupament personal. El tècnic de producció supervisa les tasques i competències laborals. Doncs les empreses d'inserció són una eina de contractació realment responsable, tan vàlida per l'administració pública com per les empreses convencionals. A través de la seva activitat aconseguirem una societat més solidària, inclusiva i sostenible. Perquè és un sector en creixement, amb cada vegada més activitat i més capacitat de donar servei a les administracions. Perquè tenen un retorn clar per les arques públiques, on persones passives que reben prestacions passen a ser cotitzants actius. Però sobretot perquè tenen un retorn social que contribueix a la cohesió, perquè al cap i la fi el que compten són les persones. Som persones. Són persones. Canviant vides. Canvien el món. Canviem el món. Empreses d'inserció de les Illes Balears.